És que, clar, estem visquent amb unes dificultats, amb uns problemes, amb uns gastos afegits, i no estem disposats a viure d'aquesta manera i ser el cornuts del poble. O sigui que tothom passa per aquí, deixa passar tothom, turistes, vilatans, veïns dels altres pobles o el que sigui, per utilitzar aquesta finca, no perquè vinguin aquí a casa nostra, sinó per utilitzar-la com si fos una autopista per anar fora del poble, per anar a un altre lloc, perquè aquesta és l'utilització que es fa d'aquest camí, que és una utilització força massiva, perquè hi ha moltes rutes marcades per aquí, hi ha molta gent de la vila que ho fa servir, i clar, no estem disposats a veure'ls aquí rient i cantant cada dia, una processió de persones, i nosaltres, no, tu pel rio, que és el que toca, si no pagues pel rio. I l'hem tancat a banda i banda perquè no es pugui fer aquesta ruta en aquest sentit. La resta de la propietat és oberta, o sigui que es pot entrar per rio, es pot entrar pels camins de muntanya, qui vol venir al Pujol ja hi pot venir. Però s'està demostrant que ningú hi vol venir. Tothom només ho vol fer servir per anar a un altre lloc. Clar, cada 2x3 te trobes tendes de campanyes en aquest prat per on passen els camins, si te'ls trobes, no sé, perquè un dia has sortit i torna a estar, o perquè estàs baixant a fer coses, i tu trobes una tenda muntada, i comencen a ser, oida, perdó, no sé què, després comencen a ser males paraules, però marxem, però clar, t'estan posant a pringar l'herba. I una, i dos, i tres. Clar, és a dir, ell és el propietari de la finca, no? I entenem que, bé, doncs per diferents motius ha decidit fer això, però també hi ha un dret de pas que, com diem, s'ha de respectar, no? Hi ha uns camins que hi passen, estan senyalitzats, surten al mapa ja de senders de gran recorregut que hi passen, i després entenem que sí, que hi ha un dret de pas que s'ha de respectar. I també quina sensació fa, no?, arribar fins aquí i trobar-te aquesta tanca encimentada a terra, cobrint tot l'espai, no?, realment, vull dir, impedint molt clarament el pas, no? I com a valor positiu sí que podem dir, no?, a favor del propietari d'en Mel, que ha penjat un cartell, un paper, dient que és una propietat privada, que no es pot accedir, però dona l'alternativa, no?, de ruta, que és el que dèiem, seria aquesta via verda que passa vora la carretera.